XL. XL. El 3 de desembre es va celebrar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. A Catalunya més de 1.000 milions de persones tenen alguna discapacitat física o intel·lectual. Per celebrar aquest Dia Internacional a la plaça Orfila de Sant Andreu es va fer un acte espectacular. Persones amb discapacitat van participar en una flash mob. Com et dius? Sandra, De quina entitat vens? del TEP de Sant Andreu. T'ha costat aprendre la coreografia? No molt, perquè teníem a la Zaira i els companys de tot el grup i ens apreníem tota la coreografia amb el CD i amb la tele i era molt xulo el ball. Quin és el teu nom? Daniela, De quina entitat és? Sants Innocents, Quantes hores ensaieu? a la Cestora Tapati. Com et dius i de quina entitat vens? Em dic Elias i vinc del centre de Pont del Dragó. Quantes vegades has participat en una flash mob? Una. El meu nom és Maria Teresa García Albové. El que més m'agrada és ballar i escoltar música i moviments amb les cames i els peus. 1, 2, 3, balanceo. balanceo 3 y y 4. repite. Aquesta activitat l'organitza l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Eva Terrent, bon dia. Hola, bon dia. S'organitza a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat, però, lògicament, amb tot el suport del districte de Sant Andreu. Per què aquest flash mob? El que pretén és sumar capacitats, sumar somriure, sumar ritmes, energia positiva i fer una miqueta de sensibilització vers els nanos de les altres escoles que han vingut, que cada vegada veixin la diversitat com una cosa molt natural. Qui participa? Hi han participat 4 escoles de primària, 2 escoles de necessitats especials, 3 centres ocupacionals, esteu vosaltres, el TEP, Camí, Cordada, i després les entitats que formem la taula de persones amb discapacitat d'aquí del districte. Quien fa ballar a tothom amb el mateix ritme era Jenny. Bon dia, Jenny. Hola, bon dia a tothom, bon dia. És molt difícil coordinar a tothom? Bueno, al principi sí que és una mica complicat, però quan entrem a la dinàmica tothom s'ho aprèn molt bé i la veritat és que ja ho he vist, que està molt ben organitzat i ho hem fet tots molt coordinats. Ha sortit perfecte. Quina cançó has escollit i per què? Doncs he escollit una cançó del Pescao, Si me pusieran tu piel. El que han volgut les associacions és això, el posar-nos a la vostra pell, en posar-nos una mica a empatitzar amb la societat, no? I avui, que és el Dia Internacional de la Discapacitat, volíem posar-nos en el vostre lloc i és per això que s'ha escollit aquesta cançó. Què et sembla aquesta jornada? M'ha agradat moltíssim, mai havia participat, la veritat, i és que m'ho he passat molt i molt bé. Ha sigut una experiència inolvidable i us ho agraeixo a tots per haver-me convidat. Eso es. Todos. Què has sentit ballar? Molt xulo, estan molt xulo. Què us ha semblat? Bueno, bien, nos ha gustado cómo hemos bailado y cómo nos hemos movido también y ha estado bien la coreografía que hemos hecho. Què és el que més t'ha agradat? Bailar. Què t'ha semblat ballar amb tanta gent? Bien, me ha gustado mucho. Quiero volver otra vez. Ha estat un matí intens. Amb molt ritme.